us donem la benvinguda al Museu de l'Escala. Us presentarem un personatge memorable i la seva obra mestra. El personatge és una dona, Caterina Albert i Paradís, que va haver d'escriure tota la seva obra amb un pseudònim masculí, el de Víctor Català. I la seva obra mestra, que al final podrem veure, que és el manuscrit original de Solitud. I aquí, a l'espai Víctor Català, presentem la cronologia vital i de l'obra Solitud. Com podeu veure, la Víctor Català va néixer a l'Escala l'11 de setembre de 1869 i va tenir una vida molt longeva, va morir als 96 anys, el 27 de gener de 1966. En 1905, quan s'edita Solitud, en la cronologia de sota podem veure tota la trajectòria de Solitud, com va ser un best-seller a l'època, és la seva obra mestra, i de seguida, ja que va sortir, va ser editada el mateix any dues vegades en català, al cap de dos anys en castellà, al cap de dos anys en francès, i totes les adaptacions cinematogràfiques, teatrals i traduccions que encara duren. Com a l'última traducció a l'italià, a la faixa posen l'obra mestra redescoberta de la més gran autora catalana. Era una dona molt polifacètica, va recollir cançons de la seva àvia, parlava amb la gent gran, pescadors, pagesos, i també va pintar. Era una de les seves grans aficions, que ella explica en la seva autobiografia Mosaic. I aquí tenim un quadre que podria ser la Mila, la protagonista de Solitud. Després aquí tenim gravats per il·lustrar els drames rurals, i en aquesta vitrina podem veure totes les edicions en català de Solitud. La primera edició de Solitud i la segona, que va ser el mateix any, i una fotografia del seu editor, Lluís Via. A l'espai Víctor Català es posem una còpia i ara us ensenyarem el manuscrit original de Solitud. I ara ja som a l'arxiu, on només entra el personal qualificat, i us ensenyaré aquesta joia del patrimoni documental de Catalunya. Solitud, l'argument de Solitud, és la lluita d'una dona contra els elements hostils que la rodegen per esdevenir lliure. Poder conservar, gràcies a la donació de Lluís Albert, el seu nebot, tot aquest patrimoni documental d'aquesta gran escriptora que va ser Caterina Albert i Paradís Víctor Català. Sempre es va justificar pel fet d'escriure, perquè va ser molt criticada tant pel fet que escrivia sent una dona com per la manera que escrivia, perquè parlava dels temes més durs, més crus de la vida humana. I llavors té una frase molt bonica que ho expressa i diu: el cor humà és com una casa a quatre vents, per tres hi dona ara el sol, ara l'ombra, però el quart està reservat a l'ombra exclusivament. Jo, quan vaig començar a guaitar a través de mon cor les coses del món, vaig ensopegar-me a fer-ho per la quarta banda.